És un projecte col·lectiu extraordinari. És un baile que expressa els sentiments. Que és vivir una experiència única con gente diferente. És una forma muy bonita de expresar tus sentimientos mediante la danza. Ha sido como retroceder en el tiempo y jugar como si tuviéramos 3 años. It's nice to see all different children of different ages and abilities all getting together and having a fun time. En general, em sembla que és un molt bon projecte. Espera, que se m'olvida. El projecte va sortir de casualitat. El projecte que vam veure és un projecte alemany que es va fer el 2003 i consisteix també en això, no? En relacionar joves que no tenen res a veure amb el món de la dansa amb ballarins professionals. És que nosaltres durem molts anys ja treballant amb l'art en educació, no? Aplicant ja l'expressió corporal i el teatre. I hem vist que són les dues assignatures més bones per a fer créixer a l'alumnat, per a que es coneguin a ells mateixos, que coneguin al company. Que respecten a ells i poder respectar tot allò que els envolta. Quan l'alumnat té un projecte, quan té una meta, respon d'una altra manera, creix d'una altra manera... No n'hi ha res, no n'hi ha ninguna instrucció al principi. I a partir d'ahir, ells van omplint aquest full de color, de ritme, de moviment... Nosaltres pensem que això és educar, fer traure a la gent la seva creativitat, no? I que no es posen límits. Durant tots els processos de muntar alguna cosa després de teatre hi ha moments de disgust, a lo millor d'avorriment, de no ho hem de repetir perquè un canvi s'ha decidit que se va fer, sí que hi ha d'haver una disciplina per a crear alguna cosa de forma conjunta. Però els moments positius són tan positius, tan emocionants, que el treball en equip, en expressió o en teatre, no se pot comparar a ninguna altra cosa, perquè aquest treball no és per a competir contra un altre treball, sinó és per a nosaltres ser cada vegada millor, per això sumar-ho al projecte. El projecte va millorant gràcies a que tots estan millorant. I això té com a màgia, no? Consiste este proyecto es en que expresemos diferentes sentimientos, expresiones y que nos juntemos diferentes cursos, colegios, institutos y hacer crear una cosa nueva. Al principio, pues como no estaba todo bien montado, pues no se sabía muy bien lo que había que hacer hasta que más o menos ya hubo una idea de lo que era el proyecto. Por nuestra parte,
parte, por el grupo de expresión, bastante bien, porque en todas las clases estamos intentando que avanzar y ayudar a Vicky y montar las cosas para que todo pueda salir bien y que al público que venga a vernos le sea agradable verlo. O sea, no es una cosa que nos obliguen a hacer, que podemos opinar de lo que nosotros pensamos o creemos que podemos hacer. Nosaltres som el grup dels Dracs, un grup de 3 anys. És un grup format per 24 nens. Són una mica moguts, per tant, aquest projecte els ha anat molt bé. Els mestres ens fixen molt en que parlin bé, que es comuniquin bé, que s'expressin bé, però és que comunicar-se no només és a través de la parla o de l'escriptura, sinó que hi ha el cos, que és el primer que ells tenen per comunicar-se. Moltes vegades, quan els nens entren en el sistema educatiu, ens oblidem que són nens. A més, si un nen està tranquil amb el seu cos, també està tranquil amb la seva ment. I s'ha donat el cas de nens molt introvertits que la dansa els hi ha anat, bueno, la dansa i la psicomotricitat els hi van beníssim. Són altres nens, canvien completament, riuen, corren, ballen, parlen, cosa que potser el dia a dia, quan estem asseguts en gran grup, els hi costa molt expressar-se. Són completament diferents, disfruten. No hem de deixar de banda els aspectes artístics del currículum, que hi ha molta gent que els vol llevar de davant, i no és així. El cos i la música són idiomes internacionals. Crec que és el més important de tots, l'idioma més important de tots. I no l'anglès, o el xinès, o el francès, o el castellà, sinó la música i el cos, i no ho oblidem. I no oblidem que són nens i que han de disfrutar. I hem d'aprendre a disfrutar. I això és tot. Pues na Vicky, una mamà de dos nenars de l'escola, mos va contar que tenien el cap fer aquest projecte. Una vegada que ho va tenir més pensat, mos va oferir per fer-ho en tres cursos de l'escola. I molt va aparèixer, genial, ho varen proposar en el Consell Escolar, varen parlar amb les tutores implicades i tothom estava molt dispost i molt content de poder participar en aquesta experiència. Per als nostres alumnes, la possibilitat de poder participar en un projecte on ells poden expressar lliurement els seus sentiments i així com es troben amb una música i veure després el resultat que tindrà, que això encara no ho veuen els nens. Però veure el resultat que darà una vegada que s'ajuntin tots els implicats en aquest projecte, jo penso que pot ser una activitat molt enriquidora per tots. No que ha merescut la pena, segur que sí. I si ha estat difícil, bueno, els petits no. Nosaltres no tenim talls horaris per àrees, treballant per projectes, per tant, és llevar un bloque sencer per poder-se dedicar a això. Però pensam que és tan important o més treballar l'expressió que treballar les matemàtiques o treballar el llenguatge o treballar qualsevol altra
assignatura a les escoles. Per tant, els mestres varen decidir que podien deixar un espai cada setmana per dedicar a la dansa i no ens ha supost cap, ni cap atràs ni cap mancança en les altres àrees de l'escola que feien normalment. Penso que a mesura que els nens es fan grans, la part de l'expressió corporal o de l'expressió de sentiments se deixa molt de costat per donar més importància a altres àrees que curricularment són més fortes que no aquesta. A nivell individual, ajuden els nens a conèixer-se, a conèixer el seu cos, a conèixer les seves limitacions, els ajuda a relacionar-los, els ajuda a expressar. Quan ens van plantejar aquesta activitat sí que pensaven que quizás haurien nens pues, que són més vergonyosos o més tímids, que no se llançarien, que no els agradaria, i no. Tots estan encantats. Els més grans n'hi ha hagut un parell que no han volgut participar, han exposat les seves raons, no els hem obligat, però els altres estan tots encantats i realment els sabeus que disfruten. Sí, recomanaria aquesta experiència a tothom que s'hi pogués afegir a fer-la un proper curs. Inclús m'agradaria que nosaltres poguéssim fer-la amb altres cursos. Y ahora vamos a jugar a hacer o a mostrar emociones con la cara. Vale. Después con el cuerpo y luego ya volvemos al baile. ¿Vale? Isaac. Isaac. Primera emoción. Vale. Yo las diré yo, pero podéis decirlas también vosotros, proponerlas vosotros. Alegría. La gent de Va per ustedes i amb els de P3, que, clar, no me fa falta treballar l'emoció, és que ells no tenen filtro per a aquesta emoció. I per tant, la música ja els du l'emoció. Resulta que estábamos solos en una cueva, ¿os acordáis? En un barco. Estabais, bueno, barcos todo esto. Y estábamos solos. Y estábamos agachados o levantados. Agachados. Estábamos agachados, solos y cerrados, con poca luz. Como si estuviésemos en una cueva. ¿Os acordáis de esta historia? Vas trobar a Va per ustedes, però bueno, on està la discapacitat? Si saben expressar-se, si saben estimar, si saben respectar, es vas trobar perfectes. I se creuen tot tant, quan estan interpretant, creuen tant en el personatge que representen que te fan creure a tu amb això també. Perquè sí. Hi havia, tenien altes capacitats emocionals. Exacte. I a mi això em va plenar molt, dic, és que són increïbles. És que jo vull persones així, sí. que sàpiguen emocionar-se, que sàpiguen expressar la seva emoció. Hola, soy Toñi y soy del grupo Va por ustedes. Estamos trabajando en un proyecto que somos
unas 160 personas entre mi grupo y otra gente de varios colegios de Santa Eulalia, y hacemos un poco mover el cuerpo, expresión corporal, y hacemos como la mar que choca con las rocas, queda muy chulo. Lo que más me gusta, pues como yo soy mucho de teatro y mucho de cámaras y mucho del espectáculo en general, pues que la gente se divierta y que le guste y aplauda mucho. Sí, les veo muy animados tanto como yo. Nosotros nos crecemos en el escenario y ellos también. Treballar teatre o treballar dansa és molt dur. Quan expresses, quan treballes cap al públic, te surten totes les pors. Però després és molt enriquidor veure les transformacions personals que es produeixen. Jo he après, com a professora d'expressió, he après més que ningú alumne meu, perquè sóc la que més anys estic en el tema. Però te fa créixer a tu també com a persona. Quan més caps n'hi han pensant, i motivats i a gust en el projecte, és el moment. Dones compte que tot funciona d'una altra manera, que funciona fàcil, que saps que això tirarà endavant i serà un gran projecte per a tots. I en el projecte aquest és el de l'ICI, que comencem. I si, a més, fem això? I si s'afegeix no sé què? I si... I és, fem una broma que hem de patentar la metodologia de l'ICI, perquè quan més ICI surten, millor és el projecte. Més complicat, però millor. Quan un projecte està tan tancat, que ha de ser d'aquesta manera, i ja s'ha acabat, no sé, és... Lo important és el procés. No descuidem el resultat final, perquè també ens obliga a ensenyar-los disciplina, superació, gust per fer les coses ben fetes, però el procés és la base. I ja estem veient resultats, el dia a dia és espectacular. L'alumnat està fent ja canvis en un mes de projecte. Els monitors i professors ens ho estan dient, que estan més tranquils, que tenen més educació, tenen més respecte. I no hi ha res, vull dir, no tenim cap pauta per a que això passi, però va passant. Hola, som Na Remei, som directora de l'Escola de Santa Gertrudis i tinc Anna Marina, que també balla a l'espectacle de dansa. Pues na Vicky me va proposar a veure si l'escola volia participar a un projecte molt ample, que participava en moltes escoles, i jo penso que era una mescla de balls i d'expressió corporal que participaven des de 3 fins a adults, i ens va semblar molt interessant i van presentar-se a les classes. Jo ara m'obria a la classe de 4 i a la classe de 5. Jo penso que em va semblar interessant el fet de fer expressió corporal i de fer un espectacle, i el més innovador era, jo penso, que mesclar-nos moltes edats, des dels 3 fins a batxiller, fins a adult, fins a alumnes amb necessitats. Jo penso que és una experiència que no poden viure dins l'escola, només.
Perquè és molt enriquidor, penjo, no? Que ja a la classe sí que se relaciona i a la nostra escola se relacionen sempre de moltes edats, però no tenen la possibilitat de ballar amb una persona més adulta, amb professionals, en què hi hagi un altre adult que no sigui de l'escola, que siguin els que els dirigeixin. Jo penso que és una experiència que els hi ajuda cara ja a quan siguin més grans, no només ara. Jo penso que els boixos no sabien en el principi què era. Clar, sentien un espectacle de dansa i veuen la dansa com el que veuen a la tele o el que veuen algo com a molt més modern i és algo com a més una dansa contemporània, no? Més d'expressió, més obert. I jo sí que en el principi penso que no s'esperaven el que han trobat, però jo crec que el resultat els hi ha agradat, els hi agrada. Molt motivats, la veritat que molt contents. La meva filla concretament, el dia 28, que hi ha un assaig, també té una audició de saxo, i ella em deia, no, jo vaig anar a lo de la dansa, ja se treballen molt les instrumentals i el que són les troncals, i jo penso que la part artística està menyspreada i que s'ha de desenvolupar molt més. La imaginació, l'autocontrol, es conèixer-se un mateix, es sabrà, per exemple, en aquest cas, es sabrà tenir un autodomini i estar guiat per una altra persona i sabrà quan has de sortir i quan no has de sortir, es poder expressar. I és una cosa, jo penso, que oberta, no molt tancada. No és una coreografia molt tancada que han de fer uns passos concrets. Que gràcies. Que continuïn així, que Naviki, jo no Nora no el coneixia molt bé, Naviki sí que la coneixia, sé que és un cavall de feina i de força i que continuï, que realment val la pena fer-ho. Hola. Hola, hola. Hola. A l'ataque. Hola. Hola. Augustes, jo tinc de muntar el Vale, doncs el primer que vull veure sense música és com us ubiqueu en l'espai. En silenci, postura escènica, pensant i concentrats en allò que anem a fer. Ara no se trata d'explorar l'espai, se trata de que ja saps quin és el teu espai. Per tant, vas directament a on creus que anem. Uau! Uau, superbé! Estimats, l'atenció de grup funciona, mola. Les mans m'encanten. Una cosa, en el desequilibri m'encanta també, la tensió de grup funciona, però una cosa, que siga autèntic, que siga el desequilibri de... Sí. Stop! I des d'aquí què? Digues, és la teva idea. Escolta'm així, busquem així. Ara! Estàveu tots comentant coses en l'escenari. No. Sensacions. Vos heu sentit bé? Us agrada el que està passant? El que veieu així perifèric us mola? Us sentiu segurs en el que esteu fent? Us sentiu malament? Penseu que no va agradar al públic? Això és el que vull que me digueu. Darrere.
silenci, l'atenció és molt, molt, molt necessària perquè tot funcioni. Vale, vale, vale. Anem a continuar jugant, però ara amb teles, amb mocadors. Vale. Anem a jugar a llançar el mocador per parelles. Però a lo millor n'hi ha parelles que no tenen pañuelo i tenen que anar a robar. Sense tocar. Vale, ballem. Ha estat un moment màgic. No penseu que ha estat així? Sí. Com vos heu trobat? Bé. Bé, Marta? Relajada. Ara? I ara sí, molt bé. Més bé, a part de parlar, més estàvem ballant. Perquè en Víctor i jo, que som parelles, no ens enteníem. Sí. Això no. També forma part de les converses, no entendre's. Pues nosotros nos hemos entendido. Molt bé. Ara. Sergio? Bé, i que ni a jo ni a en Jaume ens agrada el silenci i m'he trobat bé. Anem a repetir l'exercici en una música diferent, d'acord? Val. Silenci, tothom dret, no estem cansats, aunque ho estiguem pensant que no. Sent, té una alegria aquesta música? Sí. A què no? No sé qui va dir que era necessari per a aprendre el silenci. Que si no hi havia silenci, res de lo que fèiem o apreníem es quedava. I quan heu fet aquestes dues activitats en silenci, pràcticament en silenci, heu arribat a fer unes figures precioses. Com us heu trobat quan fèieu l'activitat en silenci, Víctor? Jo en som. Víctor? Estar en silenci i escoltar la música. Heu escoltat millor la música. Sí. Vos heu concentrat més. I vos heu deixat sortir emocions i moviments millors o més vells que altres vegades. Quan faig gran obra davant del públic, podríem fer un espectacle de pistos. Bueno, en el principi em va costar un poc d'entendre. És un projecte de dansa en el que participen alumnes de diverses edats. Aquí, per exemple, a l'escola participen els de 3 anys, nosaltres que som de 3er i els de 6er. Per exemple, avui treballaven el número d'expressió corporal, hauran de compartir l'escenari amb gent que potser no veuran fins al dia que facin l'espectacle o un parell de dies abans, no? I que ells siguin capaços de coordinar-se, de relacionar-se amb ells i de fer-ho bé, doncs jo crec que aquesta és la part més important. Acostumar-se a fer feina d'una manera diferent de la que feim a classe amb gent que serà gairebé desconeguda però amb la qual s'hauran de compenetrar per fer la feina i perquè surti. En teoria, la part d'expressió corporal s'ha de treballar a l'àrea d'educació física. Però així i tot sí que crec que és una cosa que no se treballa excessivament a l'escola. I aquest és un dels altres avantatges que considero jo que té el projecte. És treballar coses que normalment no se treballen a l'escola. Sí, jo crec que ha variat. En el principi estàvem, pues, com jo, un poc expectants. No sabien exactament què seria, què passaria. I la veritat que a mesura que va passant i van sabent els parts que té, el que hauran de fer, bueno, jo crec que cada vegada se van implicant més i això també és xulo, en vez de... Però millor hi ha coses que comencen amb molta il·lusió i després baixen, però jo crec que això està sent de ser al revés. Varen començar pues, expectants a saber, i jo crec que cada vegada estan més implicats i amb més il·lusió. I després hi ha tota la part de disciplina, saps? Que se combina la creativitat amb la disciplina que han de tenir
per en els moments que han d'escoltar estar superatents, en els moments que han de sortir saber quan han de sortir, saps? I aleshores s'ha de combinar tota aquesta part creativa i disciplina, i aquesta combinació m'apareix superinteressant. A classe, quan estem fent una feina de lo que sigui, costa molt que estiguin en silenci, saps? Sempre, o deixa'm una goma, deixa'm un llapis, o a vegades pues, coses que no tenen res a veure, sinó que estan xerrant de les seves coses. I jo venia de fer unes fotocòpies i m'he trobat a classe super en silenci, no? I tots fent coses, saps? I és una situació, encara que a classe no succeeix, clar, i me diuen, bueno, potser sigui per la música, i jo els he dit, jo a vegades vos porto música i la música quasi ni se sent de lo que xerrau, saps? No sé si era perquè, supos que era que estaven realment concentrats, i l'altre era això, que s'estaven expressant, estaven dins ells mateixos expressant coses. I això és la veritat que m'ha sorprès. Bueno, hoy es un poco diferente porque tenemos personas de fuera, por si no os habéis dado cuenta. Son alumnas de trabajo de exclusión corporal del SARC. Y ella se presenta, que están aquí, se presenta. Hola. Ella, yo soy Andrea. Hola, Andrea. Yo soy Nerea. Yo soy Laura. Hola, Laura. ¡Noche, te esconda! Vale, queda súper guay. Nos vamos a estar con música y todo seguido. ¿Sí? Vale. Hola, soy Carmen y soy una voluntaria del grupo de teatro Va por Ustedes. Estaban un poco como a ver qué pasaba, pero después encantados. Preguntaban que hoy vienen, no iban a venir. La evolución ha sido espectacular. O sea, al principio era como un poco todos los niños revoloteando por ahí, por el escenario. Y al final es una conexión, una tranquilidad. Es algo como que ves que va fluyendo y eso realmente es el experimento. Siempre ha salido. Y el primer día es caótico, como digo, el segundo también. Y el día antes de salir al escenario siempre faltan cosas por hacer. Pero es llegar allí
y hay una conexión entre todos que al final todo sale bien. Yo he confiado desde el principio. Lo que más destacaría es la confianza en uno mismo y en darse cuenta de que puedes dar mucho y recibir mucho. Me ha encantado ver casi el último ensayo ahí, que todo está muy tranquilo, como mucho más organizado, y creo que es eso lo que se quería conseguir, y que bueno, que va a salir fenomenal, y que bueno, pues gracias por hacernos participar en esta experiencia tan bonita. La única diferència entre el procés i el producte final, que serà l'espectacle dansa, és la disciplina, la coordinació entre tots, el ja dur el treball en equip a l'extrem, perquè serem com a 200 persones entrant i sortint de l'escenari. Bueno, per favor! Vale. Vale, no vull sentir ni una mosca, i quan jo diga ja, yes, como si lo dijera el mismo Jesucristo. ¿Vale? O Mahoma o el que nos guste. L'altre dia estava entrant superbé, perquè heu sortit com una estampida. No sortim com una estampida, cada un té que saber a quin espai va. Nosaltres insistim molt en que l'escenari no se pot xocar, perquè queda lleig en un escenari, però és que això en la vida també queda lleig i mos dona malestar. Vull dir, els moviments harmònics sempre mos duen a un benestar, i els moviments frenètics i bruscos i tal mos duen a un malestar. O alguna de les bailarines és capaç d'anar a dalt
saps? O si algú pot, algú és capaç de fer la vertical invertida? Sí, com sí, que és? Sí, que van des d'aquí i s'exiten el pilo. Ah, no, és un jo. Ah, sí, és un jo. No, però dels braços. Sabeu com dir? Sí, però... Primer, aneu a escoltar la música i mentre volem que estirem un braç, doncs el projecte ens va arribar a través de Naviki, que és una mare de l'escola, d'una nena de P3 i una nena de tercer. En aquest espectacle intenten que els nens aprenguin amb el seu propi cos, a moure's per l'espai, que és el silenci, no? El silenci és important, igual que el so. Sí que és cert que en el centre treballem donant molta opinió als infants, o sigui, els donem molta importància al que valoren, al que opinen, al que volen fer. Llavors sí que és un projecte que anava molt a corda amb la nostra manera de treballar, també, no? Que al principi era més una fantasia gairebé per ells, no? De dir, oh, farem un espectacle de dansa, no? Es veien així com molt... Però els han dit, el 29 de maig fem l'espectacle de dansa, no? I llavors per ells és com, ostres, ho farem, no? I ens trobarem damunt d'un escenari amb un grup de gent que no coneixerem, tots junts fent alguna cosa, no? No sé, i llavors jo crec que ara estan ja nerviosos per aquell moment de com anirem i com no anirem. Llavors, com a grup, sí que estan molt amb aquesta finalitat, que és molt guapo veure-ho. Els hi ha costat, en molts moments, estaven tan nerviosos i amb tantes ganes de fer, de dir, de... No? Que a vegades era, clar, comentar amb el company és molt fàcil o... Llavors, bueno, fins que han après la dinàmica d'ell, el silenci és molt important quan estàs fent dansa damunt d'un escenari perquè has d'estar a la guai del que fa l'altre, de quan entra, quan surt, quan... No? Bueno, quan han entès aquesta dinàmica, molt bé. Però clar, l'emoció, amb 12 anys, és tot molt emocionant. Llavors això a vegades els hi costava. I per ells, només veure'ls l'entusiasmat que estan, val la pena. Sí, sí, estic convençuda. Bueno, sí, m'agradaria sobretot agrair a Naviki i a Honorat que ens hagin proposat als de 6è de Solivera participar, perquè trobo que és una experiència fantàstica. I el resultat serà molt guapo i crec que el camí ha sigut una gran experiència, per ells ha sigut molta feina, però crec que una experiència molt xula, i pels mestres, alumnes i diferents organitzacions que han participat, bueno, crec que és una experiència de moment única aquí, i que estem molt, molt contents d'haver participat, i que moltes gràcies per haver-nos deixat participar. Tindre que apoyar-te en una altra persona o que una persona t'abrace o que te faci una càrrega o tal, i que tu tinguis que confiar en aquesta persona totalment i aquella persona en tu, això també trobem que treballa una part de relació molt, molt humana, que pareix que ara estiga un poc passada de moda, no? I després la intel·ligència emocional, un poc... Intentar sempre estar reconeixent emocions, no? Aquesta música que t'he dut, quan estàs trist, de quina manera estàs? I quin espai ocupes? I com respires? I com sents que està la teua panxa quan estàs trist? I quan estàs content? I quan enyores algú? Tot això també em fa reconèixer... O fer conscient les emocions que tots vivim i que no sempre sabem com interpretar-les, no? Nosaltres, en la primera fase tècnica, en expressió, tu vas treballant coses molt físiques, no? La tensió, el relax, igual en la part de teatre com en la part d'expressió corporal. Els desplaçaments, els espais, l'espai petit, l'espai gros, tot això com a part tècnica. I després d'ahir un pas que donem ja és
tot això dins d'una emoció, no? Des de la tristesa a l'alegria, com estem quan estem contents, com estem així igual, no? I les coses ja canvien completament. De sobte ja la gent comença a somriure, la postura és més erguida, quan s'aixequen l'espai és més ample, el ritme d'execució és més gran. Vull dir, tot això després s'ha d'aplicar a una música, i nosaltres normalment anem sumant. A lo millor Honorà fa un exercici en el que ens interessa la tensió muscular, un exercici d'estàtues, de titelles, del que siga, i sobre això després li posem la música. I no és ni contemporani, ni dansa lliure, ni res. És un exercici de teatre, de dramatització, amb música. I que pareix una dansa, saps? Hola, mi nombre es Romana, participo como cantante en el espectáculo Danza. Las canciones que canto son de letras propias. Una es Una nana, canción de Kunak, donde estoy rodeada de nenes. La otra es Mi corazón me recuerda, para cerrar el espectáculo. La nana la compuse embarazada de mi segundo hijo. Es para mí una canción muy emotiva, una mezcla de un final de embarazo con un posparto, y de ahí se creó la canción. Y Mi corazón me recuerda, lo que me recuerda a mi corazón de a lo que vine a esta vida. Y así, el ímpetu, el trabajo que están teniendo Vicky y Honorat. Es lo que veo cada vez que vengo a los ensayos. Su idea me pareció linda, totalmente altruista, y ¿por qué no? Soy cantante y te doy mi voz no es mía, ¿no? Es como, es para esto, mi voz es para que se escuche. Yo lo entendí como el cambio, como el romper. La vida está cambiando, la sociedad está cambiando, y rompamos con ello, ¿no? Y a la vez, la multiculturalidad, cantidad de facetas nuevas, unamos eso y digámoselos a todos desde el punto clave, que es la escuela. Aporta creatividad, aporta despertar esa parte del cerebro que en cierto modo en la escuela a veces se aletarga, ¿no? Después de toda esa jauría que hay en ciertos momentos de jaleo, cuando canto todo toma un silencio y un respeto que es una gozada. Yo me siento bien, ahí me siento bien. Y se me respeta y siento un feedback de alegría y asombro y atención y escucha. Así que me vale totalmente. Me gustaría que, porque este espectáculo se hará dos veces un mismo día, pero que estas cosas no queden en lo que fue, que realmente ese intento, ese pensamiento que tienen, que se pueda mover por toda la isla, por todos los centros educativos, los no educativos, que realmente esto se mueva para dar el mensaje que se quiere dar, ¿no? Que hay un cambio, que debemos aceptarlo, interiorizarlo y creer en él. Creer en él como algo positivo. Crecimiento. Tot el treball d'emocions és molt interessant, perquè al final es donen compte que les emocions són inestables, que no són per sempre, que tots sentim tot i que és normal sentir, i que al final el millor que podem fer és acompanyar les emocions. Si ara ens sentim així, les acompanyem,
i ens quedem amb elles. Després s'anirà i vindrà una altra i anirem canviant, però se van acostumant a les emocions. És una edat en la que nosaltres solem treballar de normal, els adolescents, que no saben què fer amb les emocions. I està molt bé que les escoltin, que les sentin i que sapien que és normal i que són molt inestables. Al principi es costa soltar-se en les emocions, a algunes persones, però al final acaben acostumant-se a les emocions i trobo que ja van veient els resultats, que el treball de les emocions es fa, no? Poden haver risses quan s'equivoquen o tal, i de sobte ja els veus que estan en ells, que estan connectats amb els altres, que estan connectats amb el seu cos, i conforme ha passat aquest exercici un poc per ells, notes com ja no n'hi ha risses, ja, el grup és un grup, és un mateix moviment. Quan l'alumnat pot expressar diverses emocions i constantment, que això costa molt, sí. Se sent bé. Se sent bé i, per tant, sense donar-se compte, flueix, està a gust. La que iniciarem el projecte és una cançó de cuna d'una amiga que se dedica a la veu, que ella va escriure per al seu fill, no? I per a contar la seva experiència. I quan nos la va oferir, a nosaltres ens venia perfecte per a iniciar el projecte dansa. Nosaltres pensem que això no sabem molt bé com ha començat i no sabem molt bé com acabarà, però bueno, que hi anem. No, però ara és un gust estar aquí. Però el procés està sent una passada. És un gust treballar amb gent amb il·lusió. Exacte. Jo mai m'havia plantejat una cosa i aquest projecte me l'ha fet plantejar, que l'educació hauria de ser optativa. Vull dir que l'alumnat no hauria d'estudiar obligatòriament res que no volgués estudiar, ni en el moment que no ho desitges. Perquè estem entrant en moltes aules, en moltes persones, perquè volen estar allí i perquè els tenen ganes de fer en aquell moment això. I veure les cares que tenen quan tu entres a l'aula, és que dius, bueno, te saluden, t'abracen, ai, honorat, ai, Vicky, ai, quina il·lusió de que estiguis aquí, què anem a fer? És que això a l'ensenyament obligatori no es produeix.